que em convidessin a un calendari feminista representava ser acceptada com a dona. I tot el que he trobat aquí ha sigut només que somriures i abraçades. M'he sentit molt, molt còmode. I ha sigut una experiència brutal, molt maca. Un record enorme d'una família fantàstica. Coneixia ja alguns membres i a conèixer aquests em permetia tenir certa seguretat de participar en un lloc on se'm tractaria bé i la resta han complert amb escreix les expectatives que hi tenia posades. Una família fantàstica. Us estimo a totes i a tots. Sou fantàstics, molt macos.